et deixo una cara avall, que és aquesta primera acció. Et toca a tu fer aquesta. No pots fer cara avall, tu. També robes, malparit. Home! És bo, Ah, també robo, però jo no sabia la teva. Ah, ja, però... És veritat, que burro que soc. Ha anat de molt poc, Ha anat de molt poc, Ha fet així. Anaves a fer trampes, malparit? Guim! Què tal? Com estem? Tio, et volia demanar perdó. Sí, tio. Joaners, els nous inicis sempre són una excusa per arreglar les coses. I ara que estem arrencant aquesta segona temporada, és un bon moment per arreglar l'amistat amb en Guim Puig, el nostre convidat estrella del canal. Que per si no heu seguit la trilogia, vam acabar l'últim capítol amb mal gust de boca, perquè em va traicionar. Tot i això, per sort, avui tenim l'oportunitat de jugar a un joc de taula tranquil. Riure plegats i no enfadar-nos gens ni mica. Som-hi! A què juguem? Guim Puig, tio! Però què fots aquí, nen? Què fots aquí? Quants dies? Molts dies. Sí, l'altre dia vaig mirar el WhatsApp i no havíem parlat des de l'últim cop que vas venir a gravar, que era l'abril. És molt fort. Les vacances pel mig, Jordi. Tu has marxat, de fet. Tu també? Jo també he marxat. Sí que, bueno, retrobada, retrobament. Abraçat. No abraçat, vinga, va. Que rei. Molt bé. Com estàs? Ara ve l'estiu? Bé, super. Un mes per Bali, vull dir que molt bé, molt guai. Per on? Per Indonèsia. Collons! Has estat mato per Vietnam, Sí que dona això, és veritat. Tu que dona això, No. Bueno, retrobada, això... A què juguem, Jordi? A què juguem? És la quarta vegada que vens aquí. Sí. A la cinquena hi ha un premi. Oh! Saps l'Hormiguero, que fan a la desena, em sembla que és? Aquí fem a la cinquena perquè... Rotllo targeta Platinum per gastar-m'ho a Amazon. Sí. Jo demano, ja. Ja ho veurem. No sé què és ben bé encara. Em sembla bé. Però alguna cosa pot ser que hi hagi. Serà benvingut, Una cullera, no sé, alguna cosa hi haurà. És que jo miro molt Masterchef i el Masterchef dona una cullera. Això és veritat. Està bé. M'ha vingut aquesta. Està bé. Un detallet i ja està. Com estàs tu? Sí, fes un resum de la teva vida. Resum ràpid, un estiu meravellós, molt bonic, unes feinetes de les quals puc parlar-ne poc, una sèrie nova d'Amazon Prime que començo ara just la setmana que ve, i una cosa bonica que començo... Que se'n parlarà fort, jo crec, però començarem ja, jo crec, a l'estiu que ve. Que jo ja sé de què va. Has de dir una miqueta. I que en parlarem aquí algun dia. Home, això seria molt bé. Mira, si vols a la cinquena podríem venir. Tu i algú. Jo i algú. Podríem venir, Home, jo crec que serà més divertit amb algú. No ho sé, ja no vull No fos cas que et fotéssim fora. Exacte. No vull mullar. Mira, anem a jugar al Cold Express. Vale. Un joc així de saltar un tren, etc. Tenim cada un 250 monedes, $250, que és una bosseta d'aquestes. Molt bé. La idea és que, abans que s'acabin tots els torns, totes les rondes que estan aquí, amb aquestes cartetes, tinguem tants diners com puguem. I qui en tingui més, guanya. Aquesta és la idea. Vale. Fer més diners que l'altre, punto. Després hi ha una altra idea, que és intentar rebre menys disparos que l'altre. Que els disparos, per mi, seran aquells, perquè tu em dispararàs a mi i me'ls donaràs les cartes aquí. I jo et donaré aquests disparos cap a tu, que et barrejaràs amb les teves cartes. També pot ser que ens disparin així perquè ens toca aquest trasto d'aquí, que és el conductor, el vigilant, el xèrif, com n'hi vulguem dir, i ens toca també un disparo que també es fica aquí. Aquestes cartes no serveixen per res. Vull dir, com més cartes tinguem d'aquestes aquí, pitjor ens anirà la partida. Com més en tinguem d'aquestes aquí nostres, Sí, les hem de gastar, les hem de cremar ràpid. Exacte, com si se'ns van quedant aquí, els anem barrejant, i si les volem fer servir per alinear-les, és tirar-les quan et digui ara, que t'explicaré com va. La idea és que sempre robarem 6 cartetes d'aquí, i en podem jugar tantes com diu aquesta carta d'aquí. Per exemple, en aquest cas diria que podem jugar-ne primer una jo, després una tu, després una jo, després una tu, una jo i una tu cara avall, perquè estem passant per al túnel, no es veu, i una jo i una tu. I al final de tot, el xèrif, aquest d'aquí, estigui on estigui, perquè pot ser que el moguem tu i jo, ja ho veuràs amb les cartetes, farà un disparo cap amunt i es mourà cap a la dreta. Si et dispara, t'endús un d'allò, si et toca, t'endús un d'allò.
Però no puc morir, representant. Morir no. Va, ningú pot morir. Però segurament no guanyaràs. Pot ser que avui no guanyis? Pot ser que avui no guanyi perquè és que no en té res encara, però bueno... És fàcil, eh? Jo crec que sí, a la primera, segona, tal, anem fent i llavors ho pillaré. Sí, el guapo és que... Porta't ben mi les dues primeres rondes. Sí. I llavors ja... Fem una cosa. Barregem això d'aquí. Aquestes, Barregem aquestes, que ens les ha deixat en Pau d'aquesta manera, i bé a saber com ens les ha deixat. En Pau tampoc pots confiar-hi molt, m'entens? Vol que perdi jo, perquè li interessa pel tema guió, s'ha de vigilar. Ah, sí, ho fa això? Sí, que ho fa. Ah, hòstia. Ell s'ho passa quan perdo. T'explico les accions que es poden fer. Vale. Veus? Això, per exemple, podem fer en una acció d'aquestes, llançar una carta cara amunt, que és agafar alguna de diners que hi hagi aquí. Això és robar. Agafes diners i te'ls poses aquí. Manllevar. Deixant això aquí. Això és moure't. Que pots moure fins a 3 vagons, doncs bueno, pots moure cap aquí, cap allà, on tu vulguis. Si tu estàs aquí, pots moure't fins aquí o fins aquí. Així. Correcte. Aquest és un cop de puny. Si tinc en el mateix vagó al moment que surt la carta... Plasca. Vale. Hòstia i perds diners. Perds diners i te'n vas un vagó que més enllà. Després aquesta també és moure't així, com t'he dit abans, aquesta és robar, els diners que hi hagin. Aquesta és disparar, però aquesta només la pots fer servir si la persona que li estàs disparant, que seria en aquest cas tu, està com a mínim a un vagó separat de tu. O sigui, imagina't. Clar, si estem tocant-nos, aquí et puc disparar. Però si tu estàs amb mi al mateix vagó, no puc disparar. És un cop de puny només. Perfecte. Vale? Vale. Aquest és el xèrif, que mous el xèrif. Quan fiques aquesta carta, doncs tu pots moure el xèrif. Mai cap amunt, sempre és vagó, un vagó. O si estigués aquí al mig, el pots moure cap aquí o cap aquí. En aquest cas només el pots moure cap aquí. Sí, sí. Lògica. Aquest és que pots moure't cap a dalt. Perfecte, aquest és important. En lloc de cap aquí, és cap a dalt. Aquest és important. Aquí no et pot tocar el xèrif. Passa que si hi ha un túnel, si hi hagués, et rebentaria. Et mata. Però no hi és. Però no hi és. Hi és, però no hi és. I això és disparar una altra vegada. Vinga, va! Ho hem entès? Ho hem entès perfectament. Descuida dues cosetes. Una, que si dispares a baix, dispares quan estàs aquí baix, només pots disparar en el vagó del costat. No arriba la bala a tan lluny. Vale, ok. Només arriba un vagó. Està bé. Però si estàs a dalt, pots disparar tot arreu perquè no hi ha res que pari la bala. O sigui, si estàs aquí, si jo estic aquí i tu estàs aquí, tu pots disparar tot això fins aquí. Vale, però d'aquí a aquí no. És a dir, d'aquí no, de dalt a baix ha de ser recte. Vale. En el teu cas... De dalt a baix sí. Tu tens una habilitat, nen. Sí, tu tens una habilitat especial. Tu pots disparar de dalt a baix i de baix a dalt. És l'únic que pots fer. I jo el que puc fer és ficar una de les meves cartes, a més de les que dic aquí, cara avall. I quin sentit té això? Perquè tu no sàpigues el que acabo de fer. Així no pots contraatacar. Va, m'agrada més la meva. Sí, la veritat és que és bastant bona. La meva és més de despista i la teva és més de guanyar la partida. Sí. I l'última cosa és que el xèrif, si entra a la sala on estàs tu, o estic jo, et fot un tret, passes a dalt, Espera. Ara imagina que entra aquí, em toca a mi, em fotrà un tret, agafaré una carta aquesta, me la fotré aquí, i aniré aquí. Sí, vale. Ficar-li un loading aquí. No, clar. Sí. Però no entenc el per què, però vale. Perquè, o sigui, no podem morir, perquè si no el joc s'acaba molt ràpid, però ens dona una carta d'aquestes que és una putada. Sí? O sigui, el que farà és... Vale, t'entenc. Com una penyora. No t'he matat, però té un aviso. Anirem empitjorant el nostre mazo. Vale, perdó, no ho entenia. Ho tenim? Ja està. Sí? Qui faci més diners, doncs guanya. Els diamants aquests valen més que les bosses i el maletí val més que tot l'altre. Anem a començar. Robem 6 cartes. Perfecte. I ara ja començo. Faré servir la meva habilitat i em deixaré una cara avall. Vale. Va, cara avall o no? No sé què fer. Jordi. Sí, cara avall. Hi ha acció d'agafar... L'acció d'agafar és la del dòlar. La de robar. Vale. I em deixo una cara avall, que és aquesta primera acció. Et toca a tu fer aquesta. No pots fer cara avall, tu. També robes, malparit. Home. Ets bo, també robo, però jo no sabia la teva. Ja, però... És veritat, que burro que soc. El Pau, és que és... Vinga, va, aquesta. Però jo no puc agafar ja la pela? Encara no. Encara no. I tu et mous? Primer hem fet tot això, i després veiem què ha passat. Això és l'assaig, llavors hi ha la peli. Vale, em sembla bé. Sí. Tu et mous, Sí. Jo sóc a... Quin sóc jo, el vermell? Sí. Tu et mous i et pots moure cap allà o cap allà. I jo el que faré serà moure'm també. Aquest joc se li donarà bé, aquest tio. Aquí, pum. Anies cap a dalt, Clar. Ara serà cara avall, Ara la pròxima carta la fiquem cara avall els dos. Perfecte. Deixo una cara avall. Què era això, Jordi? Això és que mous el xèrif. Deu moure el xèrif, que cabron. I aquesta pròxima és cara amunt. Cop de puny, no. Cop de puny si em tens a prop, no? Si tinc al costat. Que no, clar, això és molt de... No ho saps? M'agrada molt, ho estic entenent. Ara. Ho estic entenent, crec que és el joc que he entès més ràpid, Jordi. Sí? Sí. Doncs mira que no és dels més fàcils que hem jugat. I mouràs el d'això. Aquesta la descartarem, vale? Les descartarem, Tinc dues. Tu en tens? Perquè podien haver agafat una més. Pot ser que n'hagi agafat una més. 1, 2, 3, 4, 5... N'he agafat una menys jo. Sí. No, ho he fet jo malament. No passa res, la descartaré. Jo què faig?
Deixa-la Doncs allà. descartaré. Sí, no passa res. Igualment s'hauran de barrejar dins aquestes. Vull dir que... Anem a començar. Aviam què ha passat aquí. Jo robo. I robo el diamant aquest. Molt bé. Que em don $500. Vale. Tu robes. Roba el que vulguis. El diamant aquest, Et dona? no el poso aquí. Quan et dona? No t'ho he de dir, no? Sí. Però fins al final, no? O no? No es pot dir? S'ha de dir. S'ha de dir. No, espavila. $500. 500. Vale. Jo em moc. I em moc amb el meu... Cap on et És mous? blau, vale, aquest, tot i que hauria de ser blanc, perquè si no per la càmera no es veia. Vale, que ho sapigueu. I em moc cap amb tu. Hola! Hola. Tu et mous cap amunt. Clar, perquè he vist que tu et movies cap aquí, nano. I he dit, ei, per aquí ja saps què puc fer, no, ara? Un banc, cap avall. Espera't un moment. I jo em moc cap amunt. Cabron, tu l'has mogut, Tu et mous cap a on vulguis, o aquí o aquí. Home. Bueno, però igualment el disparo arriba, Sí, però potser no hi ha disparo, Jo crec que em mouré cap aquí perquè el xèrif ara marxarà, Jo fot un cop de puny a l'aire, perquè no hi ha ningú. Bien. I tu mous el xèrif, Max és aquí, o sigui, no pots moure lloc més. Vale, ho hem entès, no? Sí, ho hem entès. El tema és moure el xèrif per què serveix? Perquè si et dona la casualitat de que jo m'he mogut aquí i tal, doncs em pillarien fot a una tu. hòstia a mi, vaig a dalt... Doncs és bona aquesta carta, és bona. Vale. Vale, estic enxitxadíssim, m'està agradant molt, això. Aquesta, està guapo, Sí, m'agrada. Sí. I llavors, això I no. totes aquestes també. Està guapo, Jo crec que dels millors que hem jugat, Aquest és bo, The Island i aquest està Aquest, bastant el bé. d'Island i aquest. Més aquest també té un puntillo de putejar, com el d'Island. Bueno, però has de ser molt llest aquí, Aquí has de ser molt puta, sí. Sí. I crec que se't donarà bé. Sí, jo crec que sí, aviam. He fet de 6. Cada vegada són 6, Sí. Vale. Aviam si ho faig bé ara. 5, 6. Vale. I ara seràs tu el jugador inicial. Com ho farem? Amb un cactus d'aquests. Va. Ara ets tu... No, que allà hi ha cactus també. La muntanya? La muntanya, va. La muntanya és el jugador inicial. Vinga. Ara comences tu, vale? I com que comencem una nova ronda, aquestes ja s'acaben, ara anem així, vale? Ara és acció, i és cara amunt, cara avall, cara amunt, cara avall, vale? O sigui, ara és cara amunt. Cara amunt, ara cara amunt. I començo jo. I comences tu. Puta, no, cabron, sí o no? No, clar, no. No, és perfecte, és perfecte. Bang, no? O si em dispara segur. Clar. Vale, faig servir el meu això, habilitat. Oh, Cara que avall. cabron. Jo tindré, Però encara que sigui amunt. Jo tindré 3 cara avall. D'aquesta. Uai, doncs és més bona del que pensava, Sí, no està tan mal, no està tan mal. Vale. Hòstia, espera't. Ara com ho puc fer això, ja? Vale. Cara avall, no? Cara avall, perquè és cara avall aquesta. Ara torna a tocar tu. Crec que me l'has liat aquí. Crec que me l'has liat. Ara cara avall. Ara cara amunt. Vale. Cara amunt, vale. Crec que te l'he liat bé. Molt bé, Sí, estic no? molt content, estic molt Me l'has content. liat perquè tenies el xèrif aquí, no? Estic molt content. Ara Ho he cap pensat. avall i ara una cara avall. Cara avall ara. Però és que clar, si jo tinc el xèrif aquí i m'ha liat ara, jo no puc matar el xèrif, hem dit. No, no es pot matar el xèrif. Però es pot disparar el xèrif. No se li Home, pot es fer pot res. disparar el xèrif. El Si no xèrif el no se li pot trobes, fer res. Aquest joc no, tio. És Rambo, neno. No li farà res al xèrif. m'està desagradant el joc. Ni un cop de puny. Ell és primer. Però torno a provar. Avall, És no? en Lucky Luke. Avall. Ara cara avall, sí. Estic ara una pallissa. És que, va, no sé, vaig amb Tinc unes ganes de saber què ha passat. vaig amb tot. Ja, aquí comences, cabron, fotem un tret. Pum, te'n vas... Dona'm una carteta teva, de les vermelles, aquesta. D'aquestes? Sí, dona'm. I aquesta es va cap aquí. Et fot un tret. Vinga, a menjar. I a on baixa? Al mig, aquí. Aquí. Sí, cara avall. Tu baixes a baix. Baixa a baix. I tu mouràs el xèrif, no? I jo moc el xèrif! T'he clissat, nano. I ara jo I ara et aquesta. carda un tret aquí, te l'enmenges allà i Aquí et fa també? pujar. On la poso, aquí? Sí, i et fa pujar. Com que fa pujar? Ho has dit abans, això no Però canvia, per això no podràs robar el malatí, pensava. nano. No podràs robar el malatí. Home, després et toca a tu, robes l'aire, Quina ràbia! jo baixo, Va, i tu robaràs, no? tu em dispares. Clar, ha anat de molt poc, Ha anat de molt poc, Ha fet així, i jo robo un altre diamantet. Està començant a anar bé aquesta partida. No entenc el per què et quedes això aquí, el meu disparo. Perquè aquestes, I perquè hi ha 2, 3... Aquestes me les hauràs d'anar intentant fotre a mi, vale? Aquestes... Són barreja-les amb aquestes, no? Sí, barreja-les tot Per això què em dones i això? tot això. Perquè són teves, les has de barrejar amb les teves cartes, que són les d'accions. Aquestes et poden tocar quan robem. I aquestes no serveixen per res. Si tu les tires, l'únic que faràs Això. és descartar-les. Això. Sí, les que et toquin d'aquí dins, vale? Les que et vagis sumant, tant aquelles com aquelles. I no fan res, no poden fer cap acció. L'única que pots fer és intentar-les descartar, anar-te-les netejant. Sí, les vaig tirant, de tant en tant. També hi ha una cosa que no t'he dit, que és que en una acció, si veus que no tens res a fer, pots, en lloc de fer l'acció, robar 3 cartes, vale? De les que tens aquí. Vale. Clar, per tant és important anar descartant, perquè si no arribaràs a un punt que et quedarà només la merda, no? Has de pensar-ho bé, has de pensar-ho bé. És que és difícil, això? Qui rebi menys disparos té 1.000 d'or. Vale. Per tant,
Important, sí. 5, no 6. Començo jo? 4, 5... Ja em toca a mi. Jugada inicial. Vale. Ara descartem això. Ara és cara amunt, cara avall, cara amunt, cara avall, cara amunt, i al final, on estigui aquest trasto, deixarà un altre maletí, que el maletí hi ha molts calés. Hi ha molts diners. O sigui, on estigui al final el nostre màster, Sí? deixarà un maletí allà. Vinga. Va, començo jo, Va. Començo jo cara avall, així. És que el Caravall està molt bé, Cara avall mola, sí. És que crec que jugaré amb la teva ment, saps? Del rotllo... Bueno, intenta-ho, jo estic intentant amb la teva. No, ho faré bé. No et cardaré tan fort. Ho faré bé. Ai, merda, cara amunt. Cara amunt, tu. Tu ja ho saps, clar, és que ets un punyetero. Vale, cara avall. Ara els dos és cara avall. És que no saps res del que estic fent jo, saps? Nervis. Estàs molt nerviós, Home, clar, és que ara què faig, saps? 1, 2... No sé si arriscar-me aquí o no fer-ho encara. Em pillarà el xèrif. Estic aquí. Bueno, va, és igual, farem aquesta. Fem això. Vale. Ara és cara amunt els dos, vale? M'agrada, M'està agradant. El tema és que ho trobo complicat. No és fàcil aquest, Vale. I jo ara faré... És cara amunt aquesta, no? Prou? Jo provo de fotre't un disparo. Ja veurem què passarà. Si tu proves vol dir que jo també podré. Potser serà l'aire. Cabron, això és molt bona idea, Clar, si tu penses que... Clar. Ets bo, En saps de jugar aquest joc, Sí, però no. Jo em moc cara avall, ara és que és cara avall. Jo és Caravall també? Tu també, sí. Hem fet aquí un tatxon per Això és fer més cara avall, caravalls. Sí. Perfecte. Què he fet jo, cara avall? Sí. I ja està, no? I això és cara amunt. Estem a l'últim, ja. Jo faré això. Descarto, no? ja Està bé, no? Està bé? Està bé. Vale, bé. Està molt bé. Vale, doncs anem a veure què ha passat. M'agrada molt quan de cop es desvela la història. T'ho juro, Sí, aquest és el millor moment, És divertidíssim. Vale, ara jo pujo. Tu et mous. On et mous? Hòstia, clar. On em moc? Tu després tenies un bang-bang, no? Has provat? No, tu no l'has vist, el meu. Però després no era un bang-bang. Poder un cop de puny. O un xèrif. I poder has mort el xèrif. El xèrif només pot moure per baix, Per això. Vinga, va. Aquí? M'arrisco. Jo et disparo. Bé, ho sabia. Veus, m'havia d'haver mogut aquí. Puta ràbia, tio. És que això em fa una ràbia. Ara et mous. Ara baixes. Em crema tant. T'ho juro, Ara baixes. Et disparo. Bueno, no t'he pogut disparar aquesta. Ja està. Estàs a baix, no et puc tocar. Vale? Tu dispares. No estàs podent disparar a ningú. El xèrif no es pot disparar. Jo em moc i deixo moure aquí. Tu robes, agafa la bossa que vulguis, i amb quina sort tens. Què és això? Què fica? 500. Sí? Collons. I jo cardo un cop de puny a l'aire. I jo descarto, no? I tu descartes això, que ja... Quina ràbia el tiro, tio. Quina ràbia el tiro. El tiro al final el que fa és que hagis de descartar després, no? Més enllà de mal. O sigui, l'important aquí és robar pasta. Robar pasta és l'objectiu. Com més pasta tinguis, millor. El cop de puny... A l'aire. Treia diners, no, Pau? Sí. Què dius? El cop de puny, si et fot un cop de puny... I l'uns de l'altre? No, cau. El deixes al lloc on estava. Vale. Et mouràs un muda i deixaràs els diners aquí. Vale. Sí, i falta última cosa. Però, tio, aquí em vas posant normes cada vegada, això. No, perquè això ho fico jo, t'ho he dit. On està aquest, hi ha d'haver un maletí més, ara. Vale, cert. T'ho has dit. Pau. Ei, just m'acabo de pillar aquí, Estudiem el joc de pe a pa. Si sou fans del programa, sabeu que no m'agrada gens perdre. Així que preparo amb una setmana d'antelació per no fer el ridícul. Per cert, podeu trobar aquest joc i molts més a les botigues Mazom, tant físiques com online. Són els patrocinadors oficials d'aquest programa. A la descripció trobareu l'enllaç. Bueno, us deixo que aquí tinc feina. Dos últimes rondes, I s'acaba això, Dos? Vale. Sí, aquesta i una altra. Aquesta i una altra. És ràpid, Jo després tornaria a gravar un altre vídeo, com en plan, jugant bé, perquè ara ja el conec i ara faria estratègia. Vale, començo jo ara, no? Toca tu, nen. Ara és dos cara amunt, una cara avall, una cara amunt, una cara avall, i al final... Dos cara amunt? I al final de tot, tothom que estigui dins del vagó rep un tiro. Dos cada... a dins, Al final de tot. Ara és cara amunt. Que cabron, és que ets bo, Va, Lucky Luke, tio. Com que saps que pots disparar cap amunt... Home, és que sí, no? Bueno, és el que hi ha. Vale, doncs jo faig aquesta cara avall. És que sempre comences igual per despistar-me i ja no sé què fas, ara, saps? He gastat això, ara, I jo cara amunt també, no? Ara tu cara amunt, sí. Sí, aquesta no la puc desparar, tio. Perquè t'has pogut fer així. Segur que t'has mogut avall. Va, pum. Què estàs mirant? No sé, la càmera anava, aquesta d'aquí dalt. Això ho deixo així, cara amunt. Ara estem cara avall els dos. Ara et comences tu cara avall. Tu, Ara estem cara avall, sí. Jo estic cara avall també. Sí, els dos. Què hauràs fet aquí,
Sí. Jo crec que aquesta la guanyo i la guanyo bé, Jo crec que la guanyo bé, Els dos cara amunt. Jo crec que la guanyo bé. Com de puny. Cara avall. Hòstia. Oh, l'he desvelat. Quina merda. Si vols canviar-la. No, ja està. I... por si acaso faré això. Vale. I ara, els que estiguin... al final de tot, els que estiguin en el vagó... Merda, així l'estic cagant. Com el... No. Home, burro per que soc, favor. tio, que burro que soc. Allò sí se li pot fotre a aquest tio canviar les cartes de la taula. És impossible, això. Va, dispara. Bum. Em fots una hòstia, vinga. Dóna'm un de teu, va, que m'estàs fotent emprenyar. No, d'aquelles. Vols el descart? No. Perdó. Crec que estic guanyant ara. I ara em ve de gust, això. Et ve el xèrif cap a tu. No, però jo el puc posar on vulgui, no? No, molt jo. Ah, és teva aquesta carta? Que va, et fot un tiro, agafa't un tiro d'aquells. Tira tot nen. I vens cap aquí dalt. Aquí se t'ha rebentat tot, Aquí, això no t'ho esperaves, És que és la cara avall la que em mata, tio. És que és impossible. És molt millor la teva carta que la meva. Per això l'he agafat. El teu personatge és millor. Això m'ho quedo jo, no? Allà, sí. Aquesta ets tu que tal... El mous? Torna a moure? El xèrif, no? Sí. Ara he de Pots moure pensar aquí o allà? on estaràs tu, no? Tu crec que si després has anat a agafar, estaràs segurament a... Bueno, puc posar el xèrif a dalt perquè em fotin un de puny i em faci baixar, no? Cap a dalt no es pot. El tornaré a posar... Tu no em pots fer anar avall de cap manera, oi? Avall no. Aquesta la descarto. Pel culo. T'he ficat al teu descarte. Jo em moc, no? Tu et mous? Jo em moc cap a... Jo soc el blau. Ah, no, el vermell. Per aquí. Jo sóc el blau i baixo baix. Perfecte. Tu ara robes? No robes res. És que no podia fer-ho, tampoc. Jo robo 350. Tu fots un cop de puny a l'aire i jo foto un disparo a l'aire. Estem així, estem moment. I ara, perdona, no, que aquí és on l'he liat jo, que aquesta última, volia ficar la d'anar amunt, perquè sabia que acabaria aquí, i al final de tot, tots els que estiguin aquí reben una hòstia, un disparo. Bueno, mira, bueno. I pujo dalt, i em quedo aquí, vale? No sé què està rient tant, M'encanta. Com si no em sapies el joc, jo. Vinga, va, aviam. Ara començaré jo, última ronda de totes. Una mica de ritme, va, per favor, Vinga, Jordi? Vinga, va, ritme. Última ronda de totes, i tal com quedi queda. Tal com quedi, Si aquí és anar a repartir tiros i pinyau. Pinyau. Ara començo jo cara amunt, si vull cara avall un, clar. 1, 2, 3, no. Perdó. No, tens trampes ara, Perdó. Tu jugant amb totes i jo amb 5, saps? Era bona, Era molt bona, aquesta. Vale, doncs va. Vinga. No estic Vale, jugo una cara avall. Podria canviar alguna cosa, Jordi? Què vols dir canviar alguna cosa? Pots robar, pots no gastar aquesta llei i robar 3 cartes. Vale, faré això. Descarto una, per això. No. Robo 3 directament. Les que vulgui, o no? No, les 3. 3 amb aquelles, les juntes totes. Les que tenies a la mà, més 3. No, robes 3 de sobre. Això no. El tio. No, clar, t'ho preguntava. Em torna a tocar a mi. Puc tornar a descartar i robar-ne 3 més? Perquè és que no tinc cartes, tio! Tiro cap avall, sí, pots tornar a no fer i agafar-ne 3 més. No tens cartes, les té totes, tio. No, és que només puc fer... Vale, jo quedo... Està preocupadíssim de perdre. Amunt, avall. Ara avall. Ara amunt. Hosti, cabron. Si disparo, Cap avall, els dos avall. He tornat a robar-ne una menys, tio. I ara jo tornaria a tirar amunt, no? Ara tu avall. Jo avall, tiraria ara. Sí. Bueno, si vols robar i no fer aquesta acció, tu mateix. No, és que va bé. Vale. I ara, l'última acció d'aquesta partida, que ens pot donar tot o res... Estic liat. Que jo ja no sé on soc. Estic molt liat. Jo faig aquesta, por si acaso. Disparo. Jo és que no hi ha cap manera que em facin baixar de dalt, no? No tens de baixar? No hi ha cap manera, ningú pot fer baixar, no? Una carta. Això està bé, és bona idea. No, clar. Guim. No, he perdut segur. Anem a veure què ha passat aquí. Quina ràbia em fa, perquè hagués guanyat aquest joc, tio. Guim. Robo. 400, molt bé. Pujo. Coño. Et mous. No puc moure'm a baix, no? No, aquesta és de moviment així. Disparo. Dispares. No, dona'm aquella. Una vermella teva. Quina ràbia, tio. Moc el trastoquet. Mous el trastoquet. Tu l'has mogut, per tant, voldries anar cap aquí, tu, segurament. La vida és molt... Quantes cartes queden aquí? No t'ho puc dir. Quantes en queden? M'has de dir, Dos. En queden 2. Tu segurament has vingut cap aquí i baixaràs avall, segurament, o segurament no. O baixaràs per aquí baix i aniràs cap aquí, però és el mateix. Igualment has de moure'l. He de moure, però no puc moure dalt.
No. Jo crec que vas a buscar el maletí per rebentar, i aquí no. Doncs jo disparo... No! Va, és igual. No podia fer res. Disparo, cometa-la, i tu descarti. Crec, nano, No, vas apallissar. que hi ha bona pallissa avui aquí, S'acaba la ronda, s'acaben les Quina ràbia. 5 rondes. Està guapo. Quina ràbia, això, perquè no? sí, però és el puto personatge de merda, Pau, tio. És el personatge literal, perquè és que això va superbé. Això va bé, això No, va mira, al bé. principi és perfecte, però és que això és una cagada. Això és veritat, però tu això- te'l coneixies, sabies de quin era, perquè et havies mirat un tutorial una mica, i així sabies una mica de què anava el joc i tot. Guim, no ploris una mica, sisplau, Aviam. Guim, que potser encara has guanyat. No, és Quants diners tens tu? Perquè potser has fet el de 1.000 de disparos, tio. Jo crec que el tens tu. Quant tens? Tinc 1.000. 1.000 justos? 1.000 justos. Jo tinc 1.000, 400, 500, 600, 750, 800... Jo tinc 2.000. Si fas el de 1.000, empatem. Però no el faré pas. Jo tinc un disparo, 2... Oh! I tres. El faré jo, nano. I Tinc tres. un i 2. 2, cago en Déu. Empatarem? I aquests dos què, cabron? Anaves a fer trampes, malparit? Ho he provat, però... Bueno... O sigui, 4 i 3. Doncs mira, has estat a punt, Si no hagués disparat aquest, empatàvem i... Bueno, no sé, empatàvem i ja està. Per tant, 3.000 a 1.000, pallissote, Sí, avui sí. pallissote, sí, i ja em sé el pròxim dia... Fa ràbia, tio. Sempre que vinc normalment m'acabes rebentant, tio. Fa ràbia. Realment ets bo. Sí, Ho he de reconèixer. A la sí. quarta vegada que he vingut t'he de reconèixer que poder jugues bé. Dec jugar bé. Fa ràbia, Tu te'n recordes Fa de molta ràbia, l'últim això. que vas venir o no? Sí, va Que ser vam jugar-nos-ho tot a res. Tot a res, i vaig guanyar jo l'última vegada. Vas guanyar, però saps com vas guanyar? Te'n recordes com vas guanyar? Fent trampes, poder? Ho entens? podria ser. Com un bon polític, vas fer una mica de polític, vas fer de polític. És veritat. Vas fer de polític. Vaig menjar una jugar cosa bé. que em va fer Vaig perdre. jugar bé. Vaig saber vendre allà. Vaig fer de allà vas fer-ho bé, comercial. allà vas fer-ho bé, m'ho vaig recordo, menjar i vas recordo. guanyar tu i vas guanyar tota la trilogia. Aquí comença una nova saga, Em sembla bé. una nova entrega, on guanyo jo 1-0. Guim, ens veiem a la 5ª, que serà el moment del premi. Exacte. El premi a la teva constància que juguem. Home, molaria fer alguna com especial, no? Com una caràtula nova, un algo diferent. Potser... Ha de ser molt ben parit. Fem alguna cosa farem. Porto molts dies aquí. I això, i vindràs acompanyat. Home, espero que sí. Si tot això ja s'ha fet una mica públic i podem ensenyar alguna coseta, estaria bé ja portar... desvetllar-ho una mica. Guim, ens veiem. Moltes gràcies. Adéu.